6 litres de llet, 8 iogurts, 6 ampolles d'aigua, 2 paquets de cafè, 3 ampolles d'oli. I amb la caixa, 150 euros en descomptes. Ara i fins al 30 de novembre et regalem un pack amb cupons de descompte per a les compres diàries. Porta'ns la nòmina i descobreix com el pots aconseguir a la caixa.es, perquè ara, més que mai, volem estar al teu costat. La Caixa. Tu ets l'estrella.